Digueu alguna cosa, va, que estic gravant. Hola, buenas, no saben com va la càmera. Miau, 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 miau. Grava el castell. Ja saps què? Automàtic. Hi havia una vegada... Estem al castell de Peralada. Castell molt conegut per les seves peres. Per les seves què? Per les peres de Perelada. Clar. És bonic, preciós. Joan, no molt bonic. Mira, jo vull pujar-me allà dalt a la torre i sí? que vingui un príncep i em rescati del drac. Oh. Allà dalt. Veus? Quin drac? Bueno, és si que no, està amagat ara, home. Ah, vale, és bo. I jo tampoc estic a la torre. Només surt de nit. I el vestit de princesa no és... És una princesa moderna. Ah, sí.